dia a tothom, autoritats, pubilles i hereus del nostre poble, entitats, empreses i veïns i veïnes de la Fatarella i tots aquells visitants que avui ens acompanyen en la inauguració de la 22a Festa de l'Oli. Esta era una data molt esperada per tots, tenint en compte que ens retrobem aquí després de 2 anys marcats per la pandèmia de la Covid-19. Una pandèmia que encara condiciona el nostre dia a dia, però amb l'ajuda de les mesures implementades i la vacunació ja permet un cert relaxament i que es puguin fer actes com aquest. Recordem que la Festa de l'Oli té efectivament l'oli com a producte estrella, però la festa són més coses. És l'activitat principal de promoció del nostre poble, de la Fatarella, de la nostra artesania, dels nostres costums, dels productes alimentaris de proximitat, la nostra pagesia, la nostra manera de viure. Una festa consolidada que repetim any rere any i que ens fa mostrar als visitants el nostre tarannà acollidor i festiu. Durant aquests 2 dies podrem gaudir de les activitats tradicionals d'aquesta festa, l'esmorzar de la clotxa, les degustacions d'oli, la mostra de productes artesanals i tradicionals, activitats lúdiques per a totes les edats i moltes altres coses que trobareu en el programa i que no cal que ens allarguéssim en explicar. Us convidem a que hi participeu. Per començar, ens adreçarà unes paraules de benvinguda el nostre alcalde, il·lustríssim senyor Francisco Blanc Batiste. Bé, bon dia i benvinguts. Permeteu-me fer les salutacions pertinents. Saludar el delegat del Govern a les Terres de l'Ebre, que avui ens acompanya aquí per inaugurar la nostra festa de l'oli, el senyor Albert Salvador. A la presidenta del Consell Comarcal de la Terra Alta, la senyora Neus Sant Romà. A la diputada de la Diputació de Tarragona, senyora Tere Mariner. Vicepresident de Consorci de Polítiques Ambientals a les Terres de l'Ebre i vicepresident de la Biosfera, senyor Ferran Rosic. President també de la Topoli Terra Alta, senyor Josep Colat. També saludar el cap de l'oficina del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, és una mica llarg el nom, d'acord, senyor Carles Xiner. També saludar, que és important que estigueu avui aquí com a referent, el director de l'Escola Agrària de Gandesa, senyor Ivan Busquet. Saludar també als alcaldes, regidors que ens acompanyen avui aquí i també saludo a les pubilles, hereus, veïns i veïnes de la Fatarella. Com dic, molt bon dia i benvinguts a la 22a Festa de l'Oli de la Fatarella. Ens tornem a trobar aquí avui, al nostre poble, en motiu d'esta Festa de l'Oli. I dic que ens tornem a trobar perquè després d'un any 2020, en què per causa de la pandèmia, com tots sabeu, no vam poder celebrar in situ, aquí a l'Avinguda Catalunya, tota aquesta festa de l'oli. Però dius que el que sí que vam fer va ser, en aquell moment, engegar una campanya de difusió i promoció per a donar a conèixer els nostres productes, productes de proximitat, com és l'oli d'oliva. I tot allò que envolta l'oli d'oliva, passant per les oliveres, almàsseres i acabant, com no, en la degustació d'este oli ben maridat en tots aquells productes tan típics de la nostra gastronomia. La Festa de l'Oli de la Fatarella és i ha de ser un referent a les nostres comarques perquè fa al sector olícola, perquè la nostra proposta no és altra que la d'afegir este valor, este fet diferencial que l'oli d'oliva de les nostres fet diferencial de l'oli d'oliva de les nostres oliveres, oliveres de muntanya i de pedra seca. Per tot això, també crec que cal i demanem la implicació de totes les administracions, i en aquest cas li demano al delegat del govern, perquè tenim un fet distintiu, el fet distintiu de garantia, d'origen i qualitat que va recolzat en este oli per la Topoli Terra Alta. Estos dies, com ja ha explicat Jesús, la Fatarella serà un lloc de trobada, on tothom podrem participar de les activitats, visites, degustacions, caminades, marxa BTT, concurs d'allioli i també podrà degustar, en aquest cas, els nostres olis d'oliva, les nostres coques, embotits, pans, l'esmorzar del jabalí, la clotxa i també podrà gaudir, en aquest cas, dels tallers, jocs que han preparat pels més petits i de diverses actuacions musicals. En resum, la Festa de l'Oli, amb un ampli ventall d'activitats, és i ha de ser un referent. Una Festa de l'Oli que és, crec jo, un autèntic esdeveniment pel nostre poble, un autèntic esdeveniment socioeconòmic. Una festa que, això sí, no seria possible sense la implicació del sector comercial, de les associacions, entitats locals
i de tota aquella gent que de forma desinteressada ens ajuda a que surti tot ben lluït. Per tant, gràcies a totes i a tots que ho feu possible. Una festa, com he dit anteriorment a l'Ajuntament, una festa que fa 22 anys que camina i una festa que volem que continuï caminant i anar sumant actors. Per tant, des de l'Ajuntament continuarem treballant per impulsar tant com puguem i reforçant esta festa de l'oli tan nostra. Agrair, una vegada més, a totes les entitats, gent del poble, treballadors de l'Ajuntament i, lògicament, a la Regidoria de Promoció Econòmica per la feina que han fet perquè tot això, en poc temps, s'hagi pogut elaborar i que tots poguéssiu gaudir. Per tant, res més, animeu-vos a tots a que participeu activament de totes les activitats que hi ha programades i a que feu país, feu territori, però gastem oli, gastem producte local. Molt bon dia i benvinguts. Ara és el torn de l'il·lustríssim senyor Albert Salvador Fernández, delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya a les Terres de l'Ebre. Un fort aplaudiment. Gràcies. Bé, bon dia, alcalde, president de la DOP de l'Oli de la Terra Alta, presidenta del Consell Comarcal, diputada provincial, vicepresident del Consell Comarcal i regidor aquí a la Fatarella, alcaldes, regidors, regidores, vicepresident del Consorci de Polítiques Ambientals, autoritats, fatarellencs, fatarellenques, veïns de la Terra Alta i visitants. Abans de res, vull donar les gràcies per haver-me convidat a inaugurar aquesta 22a edició de la Festa de l'Oli. És un plaer estar avui entre tots vosaltres i participar activament d'esta festa, d'este aparador que pretén donar a conèixer el bo i el millor que teniu, si em permeteu, que tenim a la Fatarella, a casa nostra, al nostre territori, al nostre país. El mes de desembre és probablement un dels mesos amb més festivitats assenyalades i una d'aquestes cites imprescindibles, indispensables per a les Terres de l'Ebre és justament la Festa de l'Oli de la Fatarella. Ho ha estat sempre, però enguany encara ho és més, perquè l'excepcionalitat en què ens hem hagut d'acostumar a viure per l'expansió de la Covid arreu del món ens fa tindre avui moltes més ganes de celebrar-la. Com ja sabeu, la pandèmia ens ha condicionat i, per desgràcia, ens segueix condicionant encara el nostre dia a dia, tant socialment com econòmicament. No obstant, també la pandèmia ens ha ensenyat a adaptar-nos a circumstàncies complexes i superar reptes que potser en altres moments ni tan sols ens haguéssim plantejat. Per tant, cal que aprofitem els nous aprenentatges i afrontem els reptes de futur amb tenacitat i perseverança. Estic convençut que en un moment o altre us heu enfrontat al dilema de si valia la pena seguir organitzant actes, si valia la pena esmerçar hores, esforç i treball per organitzar de nou la Festa de l'Oli, però heu perseverat i avui estem aquí. Heu fet possible tothom treballant conjuntament, ajuntament, entitats, productors, tot el poble una, per a que avui estem aquí inaugurant aquesta 22a edició. Per això no puc més que donar-vos les gràcies. Gràcies perquè avui podem gaudir d'esta mostra de productes artesanals i tradicionals amb una quarantena d'estants i una multitud d'activitats complementàries que fan gran la Festa de l'Oli i, sobretot, gràcies per l'esforç que feu tothom a diari per superar les dificultats, per aixecar les persianes dels comerços cada dia, per treballar la terra com ningú i per produir productes de gran qualitat. Esta mostra de productes artesanals i tradicionals és la prova més evident que la faena, la dedicació, la tradició d'una generació rere l'altra permet extreure els millors productes de la nostra terra. A més, la Festa de l'Oli també és una promoció del turisme, de la gastronomia, de la gent, de la pagesia, de la cultura, de la història del poble de la Fatarella, de la comarca i del territori. Tot al voltant del producte estrella, l'oli d'oliva verge extra. I és que les Terres de l'Ebre som això. Som paisatge, productes agroalimentaris, gent que treballa la terra, gastronomia. Hi ha un mateix paraigua que identifica totes les Terres de l'Ebre, que identifica tant la Ràpita, d'on vinc jo, com la Fatarella. I aquest paraigua és la sostenibilitat. Sostenibilitat que avui ja està lligada a tendència de futur, està lligada a modernitat. I veiem com tant els mercats com els consumidors valoren avui més que mai els productes quilòmetre zero o les destinacions turístiques associades al món natural i al món rural.
Però això no ens servirà de res si a la pagesia del territori al final no li paguen més pels seus productes i si no es pot guanyar millor la vida. I per treballar-ho, les Terres de l'Ebre disposem de la marca Reserva de la Biosfera. Avui ja està el màxim responsable polític avui entre nosaltres. Marca reconeguda internacionalment i que des del govern i el territori estem decidits a impulsar-la perquè sigui la nostra marca en què ens donem a conèixer el món. La marca Reserva de la Biosfera es suma a un dels millors instruments que tenim per aportar valor a l'oli, com és, sense dubte, la denominació d'origen protegida, perquè la DOP identifica el producte per la seva qualitat i perquè associa les seues característiques a les del territori. El territori on el produïm, amb el seu factor natural i el seu factor humà, amb el que està íntimament lligat. Precisament, la DOP de l'oli de la Terra Alta és garantia d'esta qualitat d'oli d'oliva verge extra fet a casa nostra i ho reconeixen cada any amb els Premis Terraltí. Amb tot, no en tenim prou, mai n'hi tenim prou. Per això hem de seguir treballant en els plans de desenvolupament rural per aconseguir la competitivitat del sector primari, la gestió sostenible dels recursos naturals i l'acció pel clima, el desenvolupament territorial equilibrat de les zones rurals que fomente l'arrelament i el desenvolupament econòmic i social dels joves al territori, per a la reactivació econòmica i la creació d'ocupació tant al sector agrari, alimentari i forestal, i alhora estimular la innovació i la transferència de coneixements en el sector alimentari. I ens cal un model alimentari propi i arrelat al territori, que valore tant quantitativament com qualitativament els productes de casa nostra. Des del govern apostem, com us dia, per un model sostenible i transformador, just, equitatiu i cohesionat, saludable i de confiança. I en aquesta línia s'ha definit el Pla Estratègic de l'Alimentació de Catalunya 2021-2026, que articula un sistema alimentari integral que produeix aliments saludables, accessibles i de qualitat, reconeguts pels consumidors, que garanteix una distribució justa i equitativa que ens han de convertir en un país d'excel·lència alimentària i on les Terres de l'Ebre tenim molt a dir. Si aconseguim que la nostra gent del camp pugui viure dignament i els productes de la nostra terra, com l'oli, oliva verge extra, que avui podrem degustar a la festa de l'oli, tinguen un mercat consolidat, l'or líquid, l'oli, obtindrà tot el valor que amaga aquesta definició. Us puc confirmar el compromís d'este govern i, com a delegat a les Terres de l'Ebre, em poso a la vostra disposició per seguir treballant conjuntament per assolir este repte, perquè estic convençut que si ho fem de la mà serà més assequible i viable més ràpidament. Treballar conjuntament, imprescindible. Precisament aquesta setmana hem tingut una notícia excel·lent per al territori, el fons nuclear. M'atreviria a dir que una notícia històrica per a les Terres de l'Ebre, ja que és la primera vegada que a Catalunya una part important d'un impost que es destina a tot el país acabarà parcialment destinant-se a un territori en concret. Les zones afectades per les centrals nuclears disposareu anualment cada any de 24 milions d'euros per invertir en la reindustrialització, en el sector agroalimentari, en el turístic, entre altres, per construir finalment un teixit productiu i econòmic que mitigue l'impacte de l'ocupació que suposarà el tancament de la central nuclear en uns anys. És una llei històrica, com us dia, per al territori, fruit de molts anys de treballar-ho discretament. De fet, avui sí que m'agradaria agrair a l'Ajuntament de la Fatarella, el seu alcalde, regidors, i també al Consell Comarcal de la Terra Alta, entre altres, per compartir aquesta visió i la necessitat d'estirar uns recursos econòmics que els propers anys ens han de servir per donar millors oportunitats per guanyar-se la vida a la gent de la Fatarella i a la gent del territori en general. Hem estat treballant discretament durant molts anys, en moltes complicitats, en l'actual secretari d'Empresa, en l'actual secretari d'Acció Climàtica, en l'antic delegat del govern, Lluís Salvador, avui diputat, que com a secretari d'Hisenda ja va fer el primer intent d'impost nuclear perquè pogués revertir en un desenvolupament econòmic de les zones afectades per la nuclear d'Ascó. Per tant, crec que és una molt bona notícia que hem de compartir, fruit d'un treball conjunt de molta gent de les Terres de l'Ebre, i per tant esperem que es pugui ser una eina per desenvolupar-nos econòmicament després del tancament de les nuclears. Per acabar, vos reitero
El meu agraïment per poder estar avui acompanyant-vos en aquesta inauguració de la 22a edició de la Festa de l'Oli, desitjant que continueu la línia que ja vau encetar aquell 1999, que heu sabut consolidar fins a este 2021 i que segur que superareu encara més en properes edicions. Que passeu uns molts bons dies de fira. Moltes gràcies a tots i a totes. A continuació, donem pas al senyor Josep Pere Colat, president de la denominació d'origen protegida Oli de Terra Alta, que també ens dirigirà unes paraules. Bé, bon dia. Jo, si em permeteu, com que no sóc representant polític, sabeu que tots sóc pageset, per tant, us saludo a tots i a totes. Per mi tots sou amics i amigues, independentment dels càrrecs que representeu. Bueno, com a DOP Terra Alta, evidentment és un orgull poder estar a la Festa de l'Oli de la Fatarella. Al final, la finalitat de la nostra DOP Oli és donar a conèixer, com han dit l'alcalde i el delegat, el gran producte que fem a la Terra Alta. Si de cas t'hagués fet peticions, delegat, però pensava que haguessis tancat tu l'acte i així potser mos haguessis pogut contestar, però bueno, te les farem igual. Agafo les teues paraules, dient que tots aquests recursos que en breu arribaran a la Terra Alta i per ser zona afectada de la nuclear, sobretot que tinguéssiu en compte les nostres DOs, tant la DOP Oli, evidentment, com la DO del vi, i sobretot les nostres empreses, començant per les cooperatives, que som els que estem aguantant el territori, i evidentment pels companys i companyes que també tenen empreses, en aquest cas, a nivell privat. Per què? Perquè aquí sí que es diu que s'ha de consumir oli, però evidentment quan la nostra competència, quan anem a les grans superfícies, ja ho veieu, les garrafes d'oli o les ampolles d'oli estan en uns preus que inclús alguns socis ja us parlo de la nostra cooperativa, et diuen no entenc com en alguna gran superfície que no vull anomenar pot haver un oli a 12 o 15 euros una garrafa i en canvi a la cooperativa o a les nostres cooperatives ho podem tindre 24 o 25 un empeltre verge extra. Al final sempre hem de dir el mateix, ha d'haver molta pedagogia i per tant s'ha de llegir l'etiqueta i no és igual un aceite suave, que tots sabem que és un oli llampant, a un gran oli com s'està descobrint en aquest cas a la Terra Alta, que és l'empeltre. Per tant, nosaltres, els pocs recursos que tenim, són molt pocs, però sí que la nostra voluntat del Consell Rector de la DOP és evident donar a conèixer com s'ha fet antigament o com avui està consolidat el nom de les nostres garnatges la Terra Alta, per tant, a l'empeltre cada dia està agafant més camí, l'estan coneixent i la prova la tenim que moltes empreses nostres cooperatives o privats estan guanyant molts prèmits, inclús a nivell mundial, i això per tant és un orgull. Jo no m'allargaré més, simplement m'agradaria dedicar a la Festa de l'Oli avui, ja que la maleïda pandèmia ens ha tocat a tots, a la Terra Alta i al nostre país que és Catalunya, per tant jo dedicaria la Festa de l'Oli a tota aquella gent que propera o coneguda se'ls ha emportat la pandèmia, per tant, aquesta Festa de l'Oli en un record a totes les nostres gent del nostre país, sobretot de la Terra Alta, i m'agradaria llançar un missatge per acabar de molts ànims, perquè s'ha presentat com a director a l'Ivan, de l'Escola Agrària de Gandesa. L'Ivan avui fa de director, de secretari, de mestre, d'alumne, ho fa tot, però m'agradaria llançar aquest missatge al director, a Toni Cotrona, que, com us va dir un metge que col·labora molt en la DOP Oli, que és el doctor Scritch i és un investigador del càncer de mama. Per desgràcia, els càncers és una malaltia que hi hem de conviure. I un dia, un acte que vam fer al Palau de Pedralbes, en la DOP Oli Terra Alta, fent una copa de vi, ens va dir això: penseu que un de cada 4 tindrem càncer. Per tant, només m'agradaria llançar un missatge de molts ànims a Toni Cotrona, l'Antonio, la seva pronta recuperació, perquè mos consta que ja està força bé i, per tant, l'any que ve estem convençudíssims que el tindrem en la Festa de l'Oli de Fatarella. Moltes gràcies i salut. Anem a fer el que seria l'entrega de premis pròpiament dita i per a fer-ho primer donaré lectura en un text que ens fan arribar també des de la denominació d'origen protegida de la Terra Alta. El primer cap de setmana de desembre, aquest any els dies 4 i 5 de desembre, té lloc la Festa de l'Oli de la Fatarella, la trobada comarcal d'aquest sector
i dintre de les diferents activitats i actes que en formen part, i destaca l'entrega dels Premis Terraltí, on el Consell Regulador de la Denominació d'Origen Protegida Oli de la Terra Alta premia la tasca ben feta i la gran qualitat dels olis verge extra que les almàsseres elaboren sota aquesta denominació d'origen protegida. El Consell Regulador, amb aquests reconeixements, vol destacar el saber fer de tots els productors i intentar promocionar per tots els mitjans la gran qualitat dels olis de la nova campanya i sobretot difondre la varietat empeltre dels olis, que és el que diferencia aquesta denominació d'origen de les altres, sent immillorable i única al territori català només per aquesta zona. A la denominació d'origen protegida oli de Terra Alta i són 10.000 hectàrees de la producció mundial d'olivera de la varietat empeltre, que seria de 72.000 hectàrees. La denominació d'origen protegida oli de Terra Alta vol transmetre uns agraïments a l'Ajuntament de la Fatarella i a tota l'organització per la seva col·laboració amb la DOP. Els premis arriben aquest any 2021 a la seva 10ª edició i per causes de pluviometria els participants han disminuït. Han arribat 8 mostres finalistes que s'han enviat al panell de tast oficial d'olis verges de Catalunya per a que realitzin la seva valoració, de les quals han redactat l'acta que llegiré a continuació. Com sabeu, abans de l'acte sempre hi ha un accèssit, que ja és tradicional, i que en aquest cas és per a l'Escola Agrària de Gandesa per la seva tasca en l'elaboració d'un oli fruitat verd, madur, harmònic i complex. Per tant, demano si hi ha representant de l'Escola Agrària de Gandesa que pujo a recollir l'accèssit, que li entregarà el senyor alcalde Cisco Blanc. Tot seguit dono lectura a lo que seria l'acta pròpiament dita, en la que també està aquest accèssit. El panell de tast oficial d'olis verges d'oliva de Catalunya, reunit a la seva seu oficial al Passeig Sunyer 4-6 de Reus, el dia 2 de desembre de 2021, i una vegada realitzada la valoració organolèptica de les mostres d'oli d'oliva verge rebudes, proposa com a mostres guanyadores el Premi Terraltí Premium 2021 a la mostra PT 2103 i que correspon a la Cooperativa Agrícola Caterra de la Pobla de Massaluca. Entregarà el premi l'alcalde Cisco Blanc. Premi Terraltí Equilibrat 2021 a la mostra PT 2107 que correspon a l'Agrícola Sant Josep de Bot. Entrega el premi el senyor Josep Pere Colat, president de la DOP. I el tercer premi, el Premi Terraltí Afruitat 2021, correspon a la mostra PT 2101 d'Unió Fruits. Entregarà el premi el delegat territorial de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, l'il·lustríssim senyor Albert Salvador Fernández.
Que passeu tots una molt bona festa de l'oli, moltes gràcies i a gaudir d'ella. Bon dia.